The Blank Generation. Diuen que els joves d'ara només vivim per a la festa, que som buits amb valors, nihilistes passius, que portem tatuat d'estigma postmodern, batiats amb 1000 noms per sociòlegs i mitjans de comunicació de masses, ensenyalen com un símptoma de decadència. Jo els dono la raó. Mentre escric aquests versos cínics, confés que només pens en que arribi la nit del divendres i tornar a sortir a ballar i tornar a posar-me fins al cul de la bellesa sòrdida i efímera que emmiralla la meva generació.